Litotúria patrocina l'Orache. Bona vesprada, hem arribat a l'equador del mes de juliol sense una excessiva calor. És quan comença de forma oficial la canícula, aquest període de més calor al llarg de l'any, al llarg de l'estiu, que va des del 15 de juliol fins al 15 d'agost. Enguany hem patit molt de calor i avui hem començat la setmana, hem començat la canícula també amb calor, però en principi una calor que pot dir prou suportable. Veiem com apenes hem vist alguns núvols este matí en punts del litoral d'Alacant. La resta del dia el cel ha estat completament lliure de núvols fins que a partir de migdia a les zones de muntanya més interiors de València, del nord d'Alacant, s'han vist créixer alguns núvols amb una miqueta més d'energia, però avui no han tingut cap conseqüència. Serà a partir de demà, quan esperem que puguin donar algun ruixat o alguna tronada a les muntanyes del nord de la comunitat. Les temperatures màximes d'avui han tocat els 35 graus en punts del sud de la plana del Requena, afectat també a la zona nord de la zona de Cofrents-Aiora, les comarques més centrals de València, la Ribera, la Costera, la Canal de Navarrés, i també cap al sud destaquen aquests 35 graus de temperatura màxima d'Elda. A la resta d'observatoris, temperatures a la major part d'ells entre els 30 i els 34 graus, i només en zones molt puntuals de la costa o a les zones de més al nord de la comunitat trobem temperatures entre els 26 i els 29 graus. Demà, un dia semblant al d'avui, sol de matí, amb alguns intervals de núvols, a partir de migdia, creixement de núvols d'evolució en zones de muntanya de l'interior, i demà sí, demà esperem que pugui registrar-se algun ruixat que pugui quallar alguna tronada a les zones de muntanya del nord de la comunitat. Vents fluixos de xaloc a Castelló i a València, una miqueta de lleveig podria bufar a la zona centre, al sud de la comunitat, i les temperatures pensem que baixaran lleugerament junt a la costa, situant-se al voltant dels 28-29 graus a la major part d'observatoris, i que podrien mantenir sense canvis o pujar a les comarques de l'interior, especialment allà on es deixa sentir d'eixe vent del sud-oest. Sembla que dimecres les tronades afectaran la meitat nord de la comunitat valenciana i fins i tot podrien ser una miqueta més generals, afectant preferentment punts de muntanya, avançant després cap a la costa, no descartant que puguin afectar el centre i el litoral de Castelló o del nord de València. Al centre de la comunitat, alternança de núvols i clars, més sol cap a sud i temperatures sense canvis. Dijous, les tronades quedarien restringides al nord de la comunitat, a les comarques i zones de muntanya del nord de Castelló. La resta, alguns titulars de núvols de vesprada, les temperatures que continuen sense mostrar variació, i de cara al cap de setmana, divendres, comencen a pujar les temperatures, i si no canvien les coses, el cap de setmana serà estable, a veure, no tan calorós com el que acabem de deixar enrere. Litotúria ha patrocinado l'Orache.